Aquest és el primer gol que el Club Esportiu Vilada marca al seu camp després de canviar l'antic terra de sorra per un de gesp artificial. Era el minut 10 de partit i va ser obra de Menab Oucine. El seu gol entrava a la història dels 110 anys de vida de l'entitat. Minuts abans s'havia fet l'estrena oficial de la instal·lació, on un representant del Club Esportiu Berga va recollir aquesta samarreta emmarcada com a agraïment del Club Esportiu Vilada per deixar-los entrenar a les seves instal·lacions durant les setmanes que han durat les obres de substitució de l'antic camp de sorra per la gespa artificial reutilitzada. L'alcalde del poble, Quim Espel, va fer el servei d'honor, acompanyat per representants de la Federació Catalana de Futbol i l'empresa que ha fet les obres. El sistema de gespa artificial reaprofitada es va copiar d'una altra instal·lació. Tècnics municipals van anar a veure el camp de Vilanova de l'Aguda i amb l'empresa van adaptar les mateixes solucions al camp del Vilada, un club que no té molts equips. Sí, al final nosaltres per aconseguir tot aquest procés vam parlar amb Vilanova de l'Aguda, que va ser doncs, un dels municipis pioners que va fer una instal·lació de gespa reutilitzada i ens vam posar en contacte amb la mateixa empresa que va gestar el projecte i arrel d'aquí doncs, ha anat sortint això i la veritat és que per un camp com el de Vilada, que no té molts equips, doncs, això fa possible que tingui un cost més raonable i que al final doncs, puguem tenir una gespa que per aquí està bé. El cost total de l'obra és de 87.000 euros. Uns 70.000 arriben d'una subvenció de la Diputació de Barcelona, 15.000 més d'una subvenció d'esports de la Generalitat i els poc més de 2.000 euros restants són pagats gràcies als fons propis de l'Ajuntament. En tots els llocs on s'ha posat gespa artificial s'ha notat un increment de practicants, tant dins de l'esport base com el de competició. A Vilada, tot i ser un municipi petit, també esperen aquesta reacció. Sí, esperem que sigui el cas. Sabem que és difícil perquè al final som un poble petit, som 450 habitants i és difícil fins i tot poder mantenir el primer equip de futbol, però sí que ens agradaria doncs, que hi pogués haver més activitat. Si no és si fos federada, doncs perfecte. Si no ho és, doncs que es pugui promoure el futbol també amb edats més joves. Sí, això seria una cosa que ens faria moltíssima il·lusió, la veritat. La veritat que, mira, doncs aquí a Vilada potser no tindrem prou quòrum, però bueno, també pensem que hi ha molts nens aquí a la comarca, que també doncs, els clubs més grans potser tenen una mica explotat, i bueno, pot ser una opció més de dir, doncs, buscar algun equip de petits, de canalla, per intentar doncs, aprofitar el camp, ja que el tenim, i fer créixer una mica el Vilada, que seria el que ens agradaria. Un cas que és el de Casserres, que ho va fer de gespa natural, en vam parlar i l'alcalde deia, home no, si aquí tot plegat tenim un equip i un de canalleta, això no passarà res. Ara ja no sé quants n'hi té, és a dir, els equips augmenten quan hi fiques l'herba a la gespa. I no tan sols això, sinó que a Vilada mateix, que un dels problemes que hi ha a Vilada és que hi ha molt poca gent i costa trobar jugadors, i els jugadors per venir a jugar en un camp de terra i desplaçar-se a Vilada els costava. Veuràs com ara, doncs, per poder venir a jugar aquí costarà menys anar a buscar jugadors. Un altre aspecte destacat per Pep Graus és la duració de les pilotes oficials, que amb la sorra es desgasten molt més que amb la gespa. Ara mateix al Berguedà queden dos camps de futbol de sorra on habitualment es juga a futbol de competició. Són a Olvan i a Montmajor. També el Club Esportiu Berga espera un canvi de gespa ja que l'actual està molt desgastada. Per la federació és molt important aconseguir aquestes millores, que són un revulsiu també perquè la gent gaudeixi d'un bon espectacle. Aconseguint que els ajuntaments vagin al costat de les federacions fa que doncs, camps com aquest camp de Vilada, que és magnífic, amb les vistes que són magnífiques, puguem gaudir d'un bon espectacle, que és el que al final la gent valora, eh? Anar a veure l'equip que t'estimes, que vols apoyar, però dintre d'una qualitat futbolística, i en aquests moments Vilada ho té com a equip important del Berguedà. L'estrena de la gespa va ser un revulsiu absolut també pel Club Esportiu Vilada. Els seus jugadors van marcar 5 gols al Calders i un sisè va ser anul·lat per fora de joc dubtós. Al final, els jugadors van aplaudir al públic que no es va voler perdre aquesta estrena. Un resum del partit més ampli es podrà veure al programa La Patxanga, que s'emet aquesta nit.